La 42a setmana del llibre en català ha guardonat a la incansable il·lustradora Pilarín Vallès amb el 28è Premi Trajectòria. Em fa molta il·lusió perquè és dels companys, de tota mena de companys, de dibuixants, d'escriptors, d'editors, d'impressors, la gent que treballem en el món del llibre. I em fa molta il·lusió que me'l donguin perquè jo he estat esmanegada, follonera amb les feines i de tot. Em fa molta il·lusió que amb tot em donguin el premi a la meva edat. Estic molt agraïda. Qui més qui menys ha tingut a les seves mans i ha fullejat en algun moment de la seva vida un llibre il·lustrat per Pilarín Vallès. I no només quan hem sigut petits, sinó també de grans. A més, posant la vista en el Baix Empordà en concret, Vallès n'ha il·lustrat històries, persones i racons de l'Empordà i de la Costa Brava, i a més ho ha fet en diverses ocasions. Per exemple, l'any 2015 va il·lustrar un llibre que descrivia la Costa Brava a través dels ulls de Dalí. També el 2018 en va fer un altre que repassava la vida del mecenes i científic ganxó Rafael Patxot, i aquest 2024 ha il·lustrat la biografia de la calongina Isabel Vila, més coneguda com a Isabel 5 Hores. Però això no és tot. A més, a Mont-ras hi ha un parc que des del 2023 porta el seu nom i que a més hi llueix un mural fet per ella. El mural, precisament, és aquest que esteu veient a les imatges des de fa una estona, i en aquest parc, a més del mural i del seu nom escrit ben gran, també hi ha gronxadors, tobogans i una tirolina. Si el voleu visitar, està situat al carrer Torrejonama del municipi de Mont-ras.